Mentre el bisbe de Roma i cap de l'Estat del Vaticà volta per terres de Catalunya, el sector de l'ensenyament valencià continua de vaga davant el ninguneig obscè d'un president que no ha estat triat per les urnes i que manté aforat el seu antecessor inepte, incapaç de resoldre quasi un mes de vaga i de reivindicacions justes en favor de la millora de la qualitat de l'ensenyament del nostre ensenyament valencià. A Juanfran no li importa ni un rave que els nostres mestres hagin invertit tot un mes de salari reivindicant aquesta millora necessària que la seva consellera és incapaç de veure, cegada com està amb el seu càrrec que li ve massa gran. Els docents, les docents, saben el que demanen i ho fan per millorar el nostre futur, per millorar el valencià a l'escola, per millorar la qualitat de l'ensenyament.